regidora de Cultura de l'Ajuntament de la Ràpita, senyora Èrica Ferreter Curto, benvinguda. Regidors, regidores de l'Ajuntament d'Alcanar, veïns, veïnes i públic en general. En primer lloc, moltíssimes gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos durant aquesta presentació d'art i flors als balcons. Un esdeveniment molt important al nostre municipi en tots els sentits. I com ja sabeu, aquests dos últims anys no hem pogut celebrar actes culturals per motius obvis. La pandèmia no ens va deixar una altra opció, però enguany sí. Enguany estem aquí i celebrem una altra vegada Alcanar, esta eclosió artística que mostra el talent, la creativitat i la sensibilitat de les persones que hi participen. De fet, Art i Flors als balcons va néixer ja fa uns anys, entre altres coses, per a donar resposta a les persones en inquietuds artístiques que buscaven una plataforma on expressar-se. I quina millor plataforma, convindreu amb mi, que els carrers del nostre poble. Enguany, a més, és més important que mai que arribi Art i Flors als balcons al nostre municipi, perquè després d'aquest període estrany, fosc, de la pandèmia, és vital que tornem a reivindicar l'art, que vol dir reivindicar els colors, reivindicar la vida com a vehicle essencial de l'expressió humana. Un any més hem mirat de presentar-vos un programa d'autors i autores heterogeni per apropar al públic la creació artística contemporània i també el repàs, si s'escau, d'altres estils més clàssics i de retruc, que no és menor, el foment de la passió per la pintura, la fotografia i l'art en general. En aquest sentit, la casenca Lara Gombau Cano, muralista i il·lustradora, ha estat l'artista seleccionada per a ser l'autora del cartell de la mostra i el disseny de la portada del catàleg. Una portada, vos he de dir, transgressora, que mos ha encisat. Enguany, a més, com a novetat, tenim una ciutat convidada a la mostra, la Ràpita, poble veí, el que ja sabeu, mos uneix en llaços molt estrets, també en tots els àmbits, i que avui, enguany, hi participaran diversos artistes rapitencs i rapitenques. Per a nosaltres és tot un honor. M'agradaria ja acabar aquesta breu intervenció recordant els 4 participants de les edicions anteriors que malauradament hem traspassat, ens han deixat. Josep Baqués, l'autor que va inaugurar l'Art i Flors amb el cartell de la primera edició. Miquel Patton, avui ens acompanya la seva família, un artista vinculat al nostre municipi i que ens ha deixat una meravellosa intervenció artística de pintures cromàtiques a la Mare de Déu dels Prats, inolvidable. L'estimadíssima, i dic estimadíssima perquè ens unia una relació d'amistat, Mari Carmen Fibla, que juntament amb la seva germana Xus, que avui també ens acompanya, va realitzar les passades edicions les magnífiques teles en forma de collage amb roba, una de les obres més distintives de la mostra, molt recordades per tots els participants i els autors. Una abraçada, família. I Narcís Galeà, pregoner de les nostres festes quinquennals del 2014, professor de l'Escola de Música d'Arts Plàstiques d'Alcanar durant més de 25 anys i un artista únic que va escollir el nostre poble per dibuixar la seva gran obra i que gran part d'esta obra la va donar al municipi. En concret, va donar 50 obres entre dibuixos, olis i escultures, a més de la documentació variada. És un acte de generositat immens que canareus i canareves recordarem sempre. A tots ells i elles dediquem la 4a edició d'Art i Flors als balcons. Permeteu-me ja, per acabar, ara sí, definitivament, agrair la col·laboració desinteressada de tots els artistes que han participat en aquesta 4a edició. Els propietaris dels balcons que ens han deixat penjar les teles, veïns i veïnes compromesos en la festa, sense ells, evidentment, això no seria possible. I també vull posar de relleu, com no pot ser d'una altra manera, l'esforç generós i la il·lusió sense límits de Núria Prades, l'alma mater d'esta gran fita. Gràcies, Núria. Gràcies a tu podem presumir d'estos 4 anys d'Art i Flors als balcons. Sense vosaltres, res d'això seria possible. Moltíssimes gràcies. Vos deixo ara en Núria Prades. Bona tarda. Hola, bona tarda, senyor Joan Roig, alcalde i regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Alcanar, senyora Èrica Ferreter, regidora de Cultura de l'Ajuntament de la Ràpita, regidors, autoritats, Mapi Gutiérrez, vídua de Narcís Galeà, Anna Nicolau, viuda de Miguel Patton i els seus fills, Mari Carmen i Xus, filla i germana, respectivament, de Mari Carmen Fibla, artistes participants, familiars, alumnes, exalumnes de l'escola, amics, veïnat i públic en general,
Moltes gràcies per assistir a l'homenatge a Narcís Galià i a la inauguració de la 4a mostra d'Art i Flors als balcons. Quan l'any 2015 vaig proposar a la Comissió de Cultura la celebració d'aquesta mostra, ho vaig fer amb molta il·lusió, però també quan vaig pensar en quin ball m'he ficat. En una mica d'angoixa, la veritat. Tenia la idea, però havia de posar-la a la pràctica. De mi depenia l'èxit i la continuïtat d'aquesta. Vaig posar tot el meu esforç i ho continuo fent. Primer, per aconseguir els artistes i les teles. Va ser complicat, el primer any va ser complicat. I després, per mi, era molt important que la mostra apropés l'art a tothom, en especial a aquells que normalment no entren a una galeria ni a un museu, i que fos un referent artístic a les nostres comarques. Volia donar l'oportunitat als artistes canareus o que hi tenen arrels o vinculació perquè fossin ells els que omplissin d'art els nostres balcons. Molts dubtaven de la quantitat i valor artística de les obres, però 4 mostres després, amb un llistat inicial d'uns 60 artistes i una mitja de 40 obres participants a cada mostra, crec que queda palès que comptem amb molt talent artístic i el nivell de les obres així ho corrobora. Vull agrair de tot cor a tots els participants durant aquests anys que, moguts per l'amor a l'art i sense cap altra compensació, han fet un esforç extraordinari per participar any rere any, i molt especialment els que han dissenyat el cartell de les 4 mostres. Josep Baqués, desaparegut l'any passat, Pepa Reverter, Adela Beltrán i Lara Gombau, que ha realitzat el d'aquesta 4a edició. Els que ho han fet una sola vegada, els que s'han afegit enguany i els que en aquesta ocasió representen la Ràpita com a ciutat convidada, agrair-los també la seva inestimable col·laboració. Us esperem a tots i a molts més a la pròxima convocatòria, que serà el 2024, any de quinquennals, i Art i Flors als balcons ha de ser el punt d'inici d'aquestes festes tan entranyables i participatives del nostre poble. De desembre del 2020 al maig del 2021 van ser uns mesos nefastos per la nostra mostra, ja que van perdre 4 dels artistes participants, els que tenim representats amb les seves obres penjades al voltant de la plaça, i també podeu veure la seva obra al catàleg, com a agraïment i petit reconeixement pòstum. Les obres són les que teniu detrás, a la sortida d'aquest carrer, i les fotografies de Narcís que teniu aquí penjades. Començaré per la més jove, Mari Carmen Fibla. Va ser una persona senzilla, creativa, emprenedora i jovial, que participava en Art i Flors als balcons conjuntament amb la seva germana Xus. Era especialista en brodats, sobre tul, tècnica en la qual es va convertir en una verdadera mestra, arribant a donar també ella classes sobre aquesta matèria. També la seva creativitat i sensibilitat es veia reflectida en l'ornament floral, al que es va dedicar durant un temps, i també en petites obres d'art en roba, com fermalls o clauers, que confeccionava amb gran delicadesa. Amb les seves obres per la mostra, Xus i Mari Carmen aconseguien uns resultats espectaculars, fent collage jugant amb teles de diferents textures i colors. La seva vida es va estroncar de cop i massa aviat, al desembre del 2020, i ens ha deixat sense la possibilitat de continuar gaudint de les seves obres. En teniu una mostra en la tela penjada al balcó d'enfront de la sortida de la plaça al carrer Passatge Espanyol, la que tenim allà. Per favor, Xus, Fibla, germana de Mari Carmen, si et pots apropar un momentet.
Precisament un dia com avui, 30 d'abril de l'any passat, ens va deixar prematurament Miquel Patton, artista resident a la Ràpita durant molts anys. Aquest matí hem estat precisament en un homenatge que li han fet en aquesta ciutat. Era un enamorat del nostre Marcial, on va deixar la seva empremta, com ha dit Joan, el nostre alcalde, amb una intervenció artística a la Capella dels Prats. Era llicenciat per la Facultat de Belles Arts Sant Jordi de Barcelona. Havia treballat com a professor d'art a diferents instituts i des de la dècada dels 80 havia participat en moltes exposicions, tant col·lectives com individuals, a diferents galeries del país, també a Nuriar. Moltes de les seves obres, d'un estil que podríem denominar com abstracció geomètrica, ens recorden els paisatges i la gamma cromàtica del delta. El 2022 havia de ser la primera mostra en què participés, però el destí no li va deixar l'oportunitat d'acabar la tela, ni tampoc de presentar una exposició que estava preparant per la Fundació Vilacasas de Barcelona, de la que em va parlar amb molta il·lusió. Agraïm a la seva vídua, Anna Nicolau, que accedís a la participació de Miquel a caràcter pòstum, amb la reproducció gràfica d'una de les seves obres, la que teniu al darrere, la segona al carrer Generalitat. Per favor, Anna Nicolau. Josep Baqués ens va deixar a primers del 2021. Artista de mare canadeva, va ser un referent internacional en el disseny gràfic, cofundador de FAT, Foment de l'Art i el Disseny, i un pintor amb una sensibilitat, capacitat imaginativa i domini de la tècnica excepcionals. Les seves obres són una mescla de fruites, animals i paisatges. No sol faltar-hi l'ecus, ell el denominava així, un cavall imaginari, record de la seva infantesa al Canà. Tots aquests elements donen a la seva obra una singularitat molt especial. Va exposar les galeries més importants d'arreu del món. Podeu veure la seva obra a diferents museus i de la seva època d'il·lustrador al Museu del Disseny de Barcelona.
A finals dels 60 va dissenyar de manera altruista el logotip de Vivers Alcanar, logotip que 60 anys després continua sent totalment actual. Al saber que a Alcanar hi havia una galeria d'art, va contactar ràpidament amb mi, amb una carta que desprenia la seva gran estima per la cultura canareva i els bons records d'infantesa i joventuts passats a la població. D'allí va néixer una molt bona amistat. Vaig tenir l'honor de fer una exposició d'obra seva a Nuriart. Quan li vaig explicar la meva iniciativa, la va trobar molt interessant. Va ser l'ocasió per demanar-li el disseny del cartell de la primera edició, cosa que va fer sense dubtar-ho, participant també amb un disseny seu a la segona mostra. Aquesta obra, en un peix ple de flors, és el que podeu veure exposada la primera al carrer Generalitat, al parc darrere de la plaça. Jo he perdut un bon amic i tots els canareus una persona que m'explicava que el primer que feia cada dia era mirar cap al Canar i desitjar-nos un bon dia. Faré un esment especial per a Narcís Galià, al qual avui dediquem un merescut homenatge, també pocs dies abans de l'aniversari de la seva mort. Narcís Galià va estudiar a l'Escola Superior de Belles Arts Sant Jordi de Barcelona, on hi va exercir de professor i posteriorment de catedràtic fins al 1971. Amb motiu del 35 aniversari de la universitat, li van fer una exposició i homenatge. Actualment, alguns dels catedràtics i professors d'aquesta i d'altres universitats van ser alumnes seus. És autor del llibre El color a la pintura, basat en la seva tesi doctoral. I posteriorment, l'any 1995, Àlex Susana, gran enamorat de la seva obra, va escriure un llibre sobre ell. A aquesta plaça tenim un bust de Narcís, regal de José Peña, i del balcó de l'Ajuntament pengen dues obres amb el seu retrat, un dibuix dut a terme el 2018 per Lara Bel i una obra fotogràfica de Joan Josep Selma, que és la seva participació per la mostra d'enguany i el particular homenatge de tots dos a Narcís. Part a part, haurien d'estar, però no estan. Havíem quedat que estarien dues obres seues, però no hi he pensat fins ara, ho sento. Narcís era una persona oberta, afectuosa, sempre disposta a col·laborar en tot el que estava en la seva mà, com demostren els murals a l'escola i a l'institut i tantes d'altres col·laboracions en cartells per festes o esdeveniments culturals, i sobretot les més de 50 obres que ha deixat al poble situades a la Casa O'Connor i a l'Ajuntament. Vull recordar, senyor alcalde, que de manera provisional, ja que no és el lloc adequat i estem a l'espera d'una millor ubicació, com se li va prometre en el moment de fer la donació, de la que em vaig ser la comissària i intermediària amb l'Ajuntament. Vaig tenir la sort de ser amiga i alumna seua. Tenia una manera d'ensenyar entre exigent i lúdica. Sabia perfectament a qui li podia exigir més o menys. D'ell vaig aprendre a veure els colors, a veure'ls d'una altra manera i a reconèixer-los, a diferenciar tons, a veure l'efecte de la llum sobre els objectes, a representar el volum i els diferents plans. Vaig aprendre que ni el cel ni el mar són blaus,
Les roques no són marró, ni els arbres només verds, i que el color negre en pintura, com en la natura, no s'ha d'utilitzar massa. A entendre que llum, forma i color, si van junts, donen com a resultat una obra figurativa, que un pintor es pot prendre llicències en quant als colors, a la forma i en el que sigui necessari. Que qualsevol tema mereix la mateixa rigorositat a l'hora de treballar-lo. Tots aquests ensenyaments són els que jo també he intentat transmetre als meus alumnes durant els 8 anys que he estat com a continuadora seva a l'Escola d'Art d'Alcanar. L'Escola d'Art va ser molt important per ell. Per ella van passar centenars d'alumnes, tant d'Alcanar com de les poblacions i comarques veïnes. Alguns dels seus alumnes són avui dia reconeguts artistes i també uns quants participen o han participat a les diferents edicions d'Art i Flors als balcons. L'escola se l'estimava de debò. Quan després de 25 anys la va deixar degut a la seva edat i al cap d'un temps li vaig dir que en seria la professora, es va alegrar, es va animar molt i en les meves sovintejades visites les preguntes sempre eren les mateixes. Pintes? Què estàs fent? I tot seguit, com va l'escola? Tens molts alumnes? Tenen interès? Els últims temps, quan ja tenia dificultat per expressar-se, continuava interessant-s'hi i s'alegrava moltíssim quan hi parlava. Ja a la recta final de la seva vida, quan li vaig portar l'últim llibre que vaig editar i il·lustrar, Alcanar, imatges de 3.000 anys d'història, li va agradar molt les imatges i quan li vaig dir que era gràcies a ell que havia pogut fer-les, la seva cara i la seva mirada es van il·luminar d'una manera molt especial. Al mateix temps que m'agafava les mans, em mirava i somreia, entre incrèdul i complagut. Va ser molt emocionant per a mi i realment el nostre Déu, ja que moria pocs dies després. Va exposar a importants galeries de l'Estat, d'Europa i d'Amèrica, com la Parés de Barcelona o la Katia Granov de París, entre moltes altres. Però va ser tanta la seva entrega a l'ensenyament i a l'art que va descuidar la part comercial, necessària per donar-se a conèixer. Deia que no li interessava, que demanava massa temps, i ell el necessitava per pintar. Això li va comportar molt menys reconeixement i protagonisme del merescut dintre del món artístic, encara que eren moltes les personalitats, tant del món empresarial, cultural o polític, que visitaven la tancada per veure i adquirir la seva obra. Podem veure obres seves, per exemple, al Museu de Tarragona. Tots els temes mereixien la seva atenció. Va ser un gran dibuixant i la seva pintura, que podríem denominar com a postimpressionista, engloba retrats, figura, bodegons, paisatge urbà, marines, mariners, les roques. Potser és el que més el defineix, les roques, però jo tinc una especial predilecció per les seves flors. Crec que era Marchagall que deia que els artistes busquen imitar la bellesa de les flors sense aconseguir-ho mai. Però jo crec que en moltes ocasions Narcís superava la bellesa real. Els últims 28 anys els va passar al costat de la seva inseparable companya, Mapi Gutiérrez, persona d'un bagatge cultural molt gran, impulsora de la donació de les obres al poble, que el va envoltar d'estima i finalment, en la recta final de la seva vida, es va convertir en la seva sol·lícita cuidadora. Narcís ens va deixar el 26 de maig del 2021, però la seva obra i el seu nom perduraran per sempre, com també perdurarà per sempre el record de la seva bonomia i ensenyaments, en els que hem tingut la sort de conèixer-lo i estimar-lo. Per favor, Mapi, si et pots apropar.
Després d'aquests records i homenatges, ara tornem a la quarta mostra d'art i flors als balcons. Després de 4 anys, amb el desig d'aquesta gran mostra d'amor a l'art, ens fa oblidar, si més no per uns moments, els mals temps que hem passat i continuem passant des de l'última edició, el 2018. El terrorisme, els greus efectes meteorològics sobre Alcanar i les cases, perjudicant persones, cases, camins, platges i el terme en general, la pandèmia i ara una guerra sense sentit a Europa que ens ha omplert de por, incomprensió, horror, tristesa i impotència. Però hem de mirar endavant i renovar il·lusions. Com he dit abans, queda demostrat que Alcanar és terra d'artistes i enguany, novament, la nostra convidada per fer el cartell és una canareva, nascuda a les cases i que ens enamora amb les seves il·lustracions i preciosos murals, Lara Gombau Cano. Podeu veure'ls el cartell per art i flors als balcons del 2022 que avui inaugurem, penjada al balcó de l'Ajuntament. Lara va estudiar a Sardi, a Amposta, a l'Escola Llotja i a l'Escola de la Dona a Barcelona, diverses vessants de l'art, disseny gràfic, il·lustració i grafiti. Com a il·lustradora ha participat en exposicions arreu de la península i també als Estats Units, i com a muralista ha deixat treballs repartits per molts llocs de l'Estat. A les cases d'Alcanar hi podem veure murals com Remendadores d'un poble menut, un altre al barranc, al carrer Cases del Mar, o una graciosa tortuga a la rotonda d'entrada a la població, i alguns més repartits pel terme. Esperem que algun dia en faci un al nostre nucli d'Alcanar. Moltíssimes felicitats, Lara, per la teva obra, per la magnífica trajectòria i gràcies pel cartell, pel teu compromís amb el poble, per la implicació i per la teva participació en la mostra des del primer any. Et desitgem molts d'èxit i que puguis assolir totes les teves metes. Encara que per motius de feina avui no ens pot acompanyar, serà la seva mare, Concha Cano, la que ens dirigirà unes paraules de part seva. Hola, bona tarda a tothom. En nom de Lara, excusar en primer lloc la seva absència en aquest acte. Li ha estat del tot impossible poder ser-hi present, tal com ha dit Tere. Ho lamenta moltíssim perquè li feia molta il·lusió, de veritat, però no ha pogut ser. Sobretot m'ha demanat de ser jo, la seva mare, qui parli en nom seu. Dit això, procuraré ser molt breu i traslladar-vos, això sí, fil per randa, les seues paraules. Juntament amb molts altres artistes locals, Lara diu que és reincident, ja que ve participant i col·laborant en aquest certamen, any rere any, des de la seva primera edició. I ho ve fent per pura passió, passió per l'art i amor pel seu poble. Després de 2 anys molt durs per a tothom, aquest 2022 tornem a tenir la Festa de l'Art al carrer, més viva que mai. A més, i gràcies a la confiança de l'organització, Lara ha tingut l'honor de realitzar el cartell d'aquesta 4a edició d'Art i Flors als balcons. I és que en plena estació primaveral, aquesta exposició, combinant art i flors als balcons, pretén ser això, una explosió de color i de vida, omplint de llum el cor de la nostra ciutat d'Alcanar. I el fet d'exposar obres d'art, com és el cas a l'aire lliure, penjant-les dels balcons engalanats per a que tothom pugui gaudir-les de forma gratuïta, sense haver de desplaçar-se a una galeria o a un museu, això és l'essència d'aquest certamen, és a dir, posar l'art pictòric a l'abast de tots els públics. I aquest concepte d'art al carrer, d'art per a tothom, és el que la té atrapada. Des de fa uns anys, Lara és en el que vol dedicar-se i se ve a especialitzar en art mural. Ella, per la seva formació artística, és il·lustradora de professió, però sobretot muralista de vocació. Per elaborar el cartell que tenen aquí,
va reflexionar sobre la relació de l'street art, o art al carrer, i el món rural, que fa un temps enrere es va unir per formar un tàndem perfecte. Aquest tàndem no només ha aconseguit desplaçar la idea de vandalisme que part de la societat relacionava amb el grafiti, sinó que també ha ajudat al món rural, revitalitzant els pobles, engalanant les seves parets amb colors i missatges, i també atraent el turisme per mitjà de la creació de festivals d'art mural. La seva obra, en aquesta quarta edició, fa homenatge precisament a aquest art, l'art que ens crea al carrer, aquest art efímer com la pròpia vida. I una coseta més, l'Ara m'ha demanat que no acabe, sobretot, que no em descuide, en nom seu d'agrair als creadors i organitzadors d'aquest projecte artístic que dona, mostra i transmet cultura al nostre poble, gràcies infinites doncs a tots ells i també tant a veïns i veïnes com als altres artistes que col·laboren per amor a l'art. Moltes gràcies. El nostre alcalde Joan Roig li farà entrega d'un ram per a l'Ara. També tenim un petit obsequi per la regidora de Cultura de la Ràpita, Èrica Ferrater, per agrair-li la seva col·laboració, del que li farà entrega el senyor alcalde Joan Roig. Per favor. Sí, és com vulgueu. I amb aquests detalls d'agraïment donem com inaugurada la mostra, però no marxeu. Continuem després de la música uns momentets més. Gràcies a tots per la vostra assistència. Un agraïment molt especial per a tots els participants, per als propietaris dels balcons on s'han penjat les teles o que han omplert de flors els seus balcons o finestres. Sense ells, la mostra no es podria portar a terme o no tindria el sentit. Per als músics, un agraïment per a Rosa Juan a la flauta i David Lau al piano, que ens han acompanyat durant aquest acte i ens acompanyaran un momentet més en acabar. I, com no, a tots els que heu participat en el muntatge i preparació de la mostra. També al meu marit. Sense la seva constant disposició, jo no podria fer tot el que faig. A Pietat, a Tere, de la biblioteca, i en especial a Mariola Nos per la seva implicació.
a la brigada municipal, a les pubilles que ens han ajudat en el repartiment de catàlegs i obsequis i, com no, al nostre Ajuntament per haver estat recolzant la mostra any rere any. Gràcies a tots. Us recordo que demà a les 7:30 de la tarda sortirem d'aquesta mateixa plaça per fer el recorregut de les obres comentada pels autors que puguen venir. Tenim obres de tots els estils: fotografia, impressió digital, obres pintades sobre tela, teixides, collage, obres que emocionen, que ens porten records, que ens alegren, de denúncia, de reivindicació, d'estima al poble i de record al nostre estimat Narcís Galià. Us convido a tots a visitar-les, demà o qualsevol altre dia, fins al 16 de maig. I a continuació, quan els músics acabaran, si us ve de gust, entrarem a la Casa O'Connor i farem una visita guiada i comentada per mi mateixa de les obres que va llegar Narcís Galià al poble d'Alcanar. Bé, ara en la música ja donem per finalitzat l'acte. Perdoneu, però els nervis i que no m'ho havia apuntat, m'he deixat una cosa, que és l'autor d'aquest retrat que tenim aquí, ha fet un detall també per a la Mapi, una reproducció més petita per a ella. Per favor, Joan Josep, pots vindre? Mapi?